L'aigua del mar hi cabria en un got? És absurd, oi? Anàlogament, doncs, no pot cabre en la nostra limitada intel·ligència el misteri més gran de la fe cristiana. Saps quin és? Sí, és el misteri de la Santíssima Trinitat. Pintar la Trinitat? Els artistes ho tenen difícil. Presentaven l'Esperit Sant amb la forma d'un colom i el Pare com un venerable ancià. El Fill és el més assequible per a la nostra imaginació, perquè es va fer home. 3 imatges tan diverses representen 3 persones ben diferents, però l'art pot enganyar. Ho veus? Aquest ancià venerable té la mateixa edat que el Fill i que l'Esperit Sant. Encara més, cap dels 3 té edat, perquè són eterns. No tenen principi ni fi. 3 persones, correcte, però alerta. No són 3 déus, sinó un de sol. Són 3 persones diferents i un sol Déu. Mira, no són com aquestes 3 persones, perquè cada una no és tota la humanitat. Ni tu ni jo som la humanitat. En canvi, cada una de les 3 persones divines és tota la divinitat. En aquest triangle hi veuràs la mateixa idea. Cada angle és diferent, però cada un dels 3 abraça tota la superfície del triangle. De manera anàloga, les persones del Pare, el Fill i l'Esperit Sant posseeixen en comú l'essència o natura divina. I quina és aquesta natura, la part essencial de Déu? L'amor. Déu és amor en la vida interior d'una única divinitat, com una inefable comunió de persones. L'amor uneix. Jesús va pregar al Pare que tots fossin u, com nosaltres també som u. Déu desitja unir-nos, no només entre nosaltres, sinó amb les persones de la Trinitat. El nostre destí sublim és participar d'aquesta infinita comunitat d'amor de la vida trinitària. Participar-hi com? Amb l'amor i l'entrega, lliurant-nos sincerament per amor a Déu i als altres. És difícil, això? Doncs demana-ho a la Santíssima Trinitat, o a qualsevol de les 3 persones, ja que totes 3 comparteixen totes les perfeccions, i una d'aquestes perfeccions és l'omnipotència. Conclusió: ens convé tractar més la Trinitat. Com? Lloant-la en el Glòria. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. O resant bé el credo. S'hi expressa la nostra fe en un sol i únic Déu. Un Déu que és Pare Creador, Fill Redemptor i Esperit Sant, Senyor que infon la vida i santificador. I quan facis el senyal de la creu, fixa-t'hi bé quan diguis en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant, ja que estàs confessant les 3 persones i elles t'escolten i t'ajuden. Sembla increïble. La Trinitat desitja unir-se a tu i a mi. El Pare, el Fill i l'Esperit Sant habiten en nosaltres com en un temple i resten en la nostra ànima mentre visquem en la gràcia de Déu. Aquesta unitat ens introdueix en el misteri més profund de la fe. Déu ens obre la seva pròpia intimitat. Ningú hauria pogut sospitar com és si ell no hagués volgut descórrer una mica el vel.